Hola, em dic Adrià Nicolàs i sóc de Vilafranca del Penedès i estic fent el doctorat a l'IRB Barcelona. El meu projecte de recerca aquí a l'IRB es centra en poder estudiar un transportador, una proteïna, que pertany a una família de proteïnes que està relacionada amb malalties com el càncer, l'autisme i aminoacidúries, que són malalties minoritàries. La idea del projecte, la manera de desenvolupar-lo, és aconseguir fotografiar aquesta proteïna en diversos estadis del seu cicle de transport. La proteïna es mou molt i per poder-ho fer el que utilitzem són uns anticossos que s'uneixen a la proteïna i la bloquegen en un estat estàtic. A partir d'aquí nosaltres podríem treure fotografies i conèixer com està en cada moment. Per saber si l'hem bloquejat o no o si s'està movent, nosaltres la marquem amb uns fluoròfors que ens donen una llum. Depenent de la llum, sabrem si s'està movent o no s'està movent i en quin punt s'ha quedat possiblement bloquejada. L'objectiu final del projecte és poder tenir les estructures diferents de les que ja coneixem per poder saber el seu mecanisme de transport, tant de la proteïna sana, que és la proteïna que la majoria d'humans tenim, o la proteïna malalta, que és la que està involucrada en aquestes malalties. Si sabéssim el mecanisme de transport i com funciona malament, a llarg plaç es podrien desenvolupar noves estratègies i tractaments per intentar curar o solventar una mica aquestes malalties.